Presó preventiva per l'excapellà de Sant Vicenç de Castellet acusada d'estafar 6 àvies que li havien cedit immobles, diners, joies i obres d'art. L'excapellà els prometia fer-se càrrec d'elles fins que morissin a canvi dels béns. Els Mossos han localitzat el traster on guardava les joies i 3,5 milions d'euros de procedència dubtosa. La investigació va començar quan una vegenca de 91 anys va denunciar l'estafa. De moment s'han localitzat 6 víctimes, però no es descarten noves persones afectades. Segons un comunicat dels Mossos, aquesta és la segona vegada que se'l deté. L'home està acusat de delictes d'estafa, blanqueig de capitals, coaccions i delictes contra la hisenda pública. El detingut tenia 6 propietats entre Barcelona i Sant Vicenç de Castellet, concretament 4 habitatges i un pàrquing a Barcelona, un habitatge a Sant Vicenç. També tenia un habitatge i 2 pàrquings a Càceres. Després de passar a disposició judicial, el jutge d'instrucció número 6 va ordenar el seu ingrés a presó. D'altra banda, el bisbat de Vic ha explicat que estudia presentar-se com a acusació particular contra l'excapellà de Sant Vicenç. En un comunicat, el bisbat precisa que el 28 de novembre del 2013, l'aleshores mossèn va ser expulsat de forma permanent per decret de la Congregació per a la Doctrina de la Fe del Vaticà i que des d'aquell moment deixava de ser capellà i no podia exercir ni vestir com a tal. Anteriorment, entre el 2006 i el 2011, el detingut havia estat rector de la parròquia de Sant Vicenç de Castellet, però no era capellà del bisbat.